Els pacients pediàtrics són molt vulnerables davant dels medicaments degut a que la medicació s'ha de prescriure en base al seu pes i la seva edat. Moltes vegades no hi ha especialitats farmacèutiques comercialitzades, com pot ser un xarop, que pugui facilitar l'administració al pacient, llavors s'han de diluir o bé fraccionar, i per aquest motiu tenen més risc que un altre pacient a rebre un error de medicació. A part de que moltes vegades aquests pacients no senten el mal i no poden expressar al professional sanitari que han rebut un medicament de manera errònia. Per això, de manera conjunta, tots els professionals sanitaris treballem perquè no hi hagi aquests errors de medicació i millorar la seguretat del pacient. La pediatra introdueix el tractament en un sistema que té en compte dades claus, com el pes i les al·lèrgies de l'infant. El programa detecta dosis incorrectes i avisa si hi ha cap risc o contraindicació. Cada prescripció és revisada pel farmacèutic per assegurar que és adequada i segura per a aquell pacient en concret. La infermera retira el fàrmac del Pyxis, un armari automatitzat que només dona accés al medicament prescrit. El sistema registra qui retira el medicament, quan i per a quin pacient, garantint la traçabilitat. La medicació es prepara seguint les instruccions de l'ordinador i s'etiqueta amb codis de colors per evitar confusions. Abans d'administrar el fàrmac, la infermera comprova que sigui el pacient, medicament, dosis, via i hora correctes. Les bombes intel·ligents ajuden a administrar la dosi i la velocitat exacta, segons el pes i la prescripció del nen. Tota l'administració queda registrada automàticament al sistema perquè la pediatra pugui fer-ne un seguiment en temps real. Aquest circuit tan complex s'ha de seguir per tal de protegir la salut dels infants i això fa que la manera de treballar de forma conjunta sigui més segur, fiable i precís per a tots aquests pacients, evitant aquests errors de medicació.